Al programa d'avui coneixerem com es reutilitza l'aigua a Tarragona. A les històries de l'aigua explicarem les pors i assetjaments a l'Ebre amb projectes de transvasaments. En relació al CAT, explicarem les polítiques i les accions de responsabilitat social. Respecte al procés de l'ETAP, coneixerem els dipòsits i les estacions de bombament. Definició d'aigua. Imitant el cicle natural de l'aigua, la tecnologia ha buscat reproduir-lo per tal de reutilitzar l'aigua de manera indefinida. A Tarragona, a final de 2013, es va posar en marxa una planta d'aigua regenerada per a usos industrials. L'aigua de les depuradores de Tarragona i de la zona de Vilaseca i Salou, en lloc d'enviar-la al mar, esdevé matèria primera per a la planta de producció d'aigua regenerada i desmineralitzada, adequada a les necessitats dels processos de les indústries per a refrigeració i amb qualitat certificada. Actualment surten uns 4 hectòmetres cúbics anuals i la planta, que explota aigües industrials de Tarragona, a Aitassa, està dissenyada per arribar fins als 20 hectòmetres cúbics anuals en fases successives. Històries de l'aigua. Les terres de l'Ebre també han viscut una pressió transvasista cap al sud de la península durant els anys de vida del CAT, una amenaça al difícil equilibri ecològic del riu i del delta. Per satisfer les necessitats futures d'aigua a Barcelona, la Generalitat de Catalunya va plantejar l'any 1990 portar aigua de l'Ebre i efectuar una interconnexió de conques hidrogràfiques, un fet que més tard es va plasmar en el Pla Hidrològic redactat pel Govern central. En el tancament de campanya electoral de 1994, el president Pujol assegurava que no es portaria aigua de l'Ebre a Barcelona i es va començar a parlar de portar aigua del Roine. Però durant la sequera de 2008 va sortir de nou l'opció de l'Ebre per apaivagar la set de Barcelona. Des de la Generalitat Valenciana també s'ha plantejat de forma recurrent la reclamació de portar aigua, que diuen sobrant de l'Ebre, i l'hivern de 2010 es va arribar a posar una primera pedra per a un transvasament previst. El Consorci d'Aigües de Tarragona. La responsabilitat social constitueix un element bàsic. L'aprovació d'un codi ètic de conducta reflecteix les pautes a seguir que recullen els principis a aplicar en els diferents àmbits d'actuació del CAT. També es parteix de la consciència dels reptes globals de la humanitat, per la qual cosa hi ha accions específiques per contribuir a l'assoliment dels objectius de desenvolupament del mil·lenni proclamats per l'ONU que havien de permetre una major igualtat al món. L'any 2015 es van substituir pels Objectius de Desenvolupament Sostenible. La responsabilitat social es fonamenta en 3 pilars: la transparència informativa, les accions de sensibilització i el compromís amb la sostenibilitat. Aquesta gestió, en tots els àmbits del CAT, es basa en un comportament responsable respecte a la salut laboral, la seguretat, el medi ambient i la qualitat del producte, així com en l'aplicació d'un model ètic i compromès amb la transparència, la integritat i la sostenibilitat tant econòmica com ambiental i social. El procés. L'aigua procedent dels filtres de carbó passa als dipòsits d'aigua tractada, que tenen una capacitat de 205.000 metres cúbics i representa una garantia equivalent a 14 hores de subministrament, si és a l'estiu, i més de 24 hores la resta de mesos de l'any. Per assegurar el lliurament de l'aigua abans de la distribució als municipis i indústries consorciats, la xarxa de distribució compta amb un sistema de cloració desplegat en el curs de la xarxa que garanteix les condicions sanitàries requerides. Durant 2016 s'executa el projecte de construcció d'una planta d'ozó que substituirà el clor. En el sistema CAT hi ha 23 estacions de bombament amb 73 unitats grups de motobomba instal·lats
amb una potència màxima de 32.589 quilowatts, que suposa un consum anual d'energia d'uns 56 milions de quilowatts hora, és a dir, un consum energètic de 0,82 quilowatts hora per metre cúbic. I al proper capítol parlarem de l'aigua dolça al planeta. Coneixerem com l'aigua de l'Ebre va viatjar fins a Mallorca sense ser un transvasament. Veurem com treballa el CAT per contribuir a mitigar el canvi climàtic. Coneixerem la darrera fase del procés del CAT, la xarxa de distribució en alta amb les xemeneies d'equilibri i els dipòsits de regulació.